Això era i no era. Bon viatge fàcil a Cadernera. Per vosaltres un almut i per jo una barcella. Una història que vos contaré, que si la sentiu l'escoltareu i si l'escoltau la sabreu. Conten que quan ses bèsties parlaven i ses persones callaven, hi havia un regne llunyà i fantàstic a devora un riu. Aquest regne era molt conegut, perquè era un regne on tothom era feliç. El rei en Bernat vivia amb sa seva filla, la bella i eixerida princesa Margalida. Era simpàtica, atrevida, aventurera, llesta. I clar, era tan guai que tots els cavallers dels regnes del voltant s'acostaven en el regne a demanar-li la seva mà. Estimat rei Bernat, jo som un gran cavaller que ve de terres molt llunyanes per demanar la mà de la seva filla, la princesa Margalida. Mireu què sé fer. Això. Uau! I també el meu millor truc. Mireu. Ta-tan! Benvolgut cavaller, la meva estimada filla, la princesa Margalida, cerca un cavaller valent, virtuós i just. I no cerca un cavaller que sàpiga fer 4 bajanades. La princesa Margalida era molt especial i molt estimada per tota la gent del regne. Però la felicitat no va durar sempre. Perquè un bon dia comparegué pel regne una criatura monstruosa, de pell tan forta com les roques, amb unes ungles esmolades com a ganivets, amb uns ullals que eren més grans que els d'un llop. I el pitjor de tot és que escopia foc per sa boca. I dos nins i nines. Era un malvat drac. Rei i habitants d'aquest regne, tenc gana. I vull que cada dia m'adoneu de menjar, si no voleu que ho cremi i ho destrueixi tot. Cada dia quan sortit sol, m'adoreu un animal de ses vostres guardes per alimentar-me i tenir-me content. I així no ho cremaré tot. Heu sentit quin drac més dolent? Heu sentit? No, això no pot ser. No, és massa dolent aquest drac. Si jo tingués el drac a davant, sabeu què li diria? Sabeu què li diria? Bueno! Sabeu què li diria? Mira, li diria... Tu! Vine aquí t'he dit! Segut! Sit! Dona'n la potata. Vinga, dona'n la potata. Molt bé, ara s'altra. Vinga, s'altra. Molt bé, una volta. No te vull sentir, Una volta. Molt bé, idò. Però, tio! Què fas? Que no veus que en tant de foc i tant de fum pot fer mal a qualcú? Què te penses? Que els nins i nines són sobrassades i botifarrons? Au, tira! Fora del sembrat! Ruix! Au! Campi qui pugui! Això li diria jo. Què ha pensat aquest drac? Bé, no sé si li diria del tot així, però més o manco.
Finalment, varen decidir donar-li animals per menjar al drac. Va ser la millor idea. Així que, un dia, li donaven un porc. Un altre dia li donaven una gallina. Un altre dia li donaven un me. Un altre dia li donaven un ase. I així varen estar fins que els animals se varen acabar. Ja està. Ja tenc la solució. Habitants del regne, escoltau. El vespre se farà un sorteig i la loteta Fredina haurà d'anar a trobar-se amb el drac, perquè el dematí, quan surti el sol, el drac se la mengi. Per ordre del rei. Així ho varen fer. És una barbaritat, és horrible. Però això és el que varen decidir fa molt de temps en aquest regne llunyà per poder tenir content en el drac. I així varen estar uns dies fins que li havia tocat a la princesa Margalida. Princesa Margalida, som el rei i t'ordeno que quedis aquí. No, majestat, el sorteig és clar. Aniré a trobar-me amb el drac. Princesa Margalida, som el rei i el teu pare, i no vull que hi vagis. Si hi vas, m'enfadaré. No t'enfadis tu, rei Bernat el benèvol, aquell qui mai s'enfada. Per favor, el sorteig és clar. Hi he d'anar i hi aniré. No t'enfadis. T'estim, mon pare. Però no tots són desgràcies, no, perquè a vegades passen coses inexplicables. Aquell dia, justament aquell dia, va arribar al poble un jovenet, petitet, menudet, prim, així, primet com el pal d'una granera, que no feia l'alçada d'un ca assegut. Però ben plantat, idò. I aquell jovenet va començar a sentir per tot el que havia passat i no s'ho va pensar i va dir: «Ha! Jo som el cavaller Jordi de Capadòcia i venc de terres molt llunyanes i més enllà encara. I jo vaig viatjant per tot el món per ajudar a qui ho necessiti i aquí em necessiten. Així que jo lluitaré amb el drac i salvaré la princesa. I no tinc por d'enfrontar-me amb un drac, gens ni mica. Els contes estan plens d'herois i heroïnes que lluiten amb dracs i els avancen. Així que aniré a cercar les meves coses. Ha! Ha! Vos present a la meva espasa, en la qual he viscut incontables aventures. La meva espasa que nom Pep. La meva espasa Pep i jo som amics, molt amics. El cavaller Jordi de Capadòcia va començar a fer camí per trobar-se amb el drac. Finalment, quan ja va ser allà on hi havia el drac, va entrar-hi. Era fosc. I en el moment en què hi va entrar va dir: «Drac, sóc el cavaller Jordi de Capadòcia, surt i lluita!» I va començar a veure una cosa que se movia per allà en el fons, així que no s'hi va pensar i va anar-hi cap allà.
I en el moment en què anava a donar-li el darrer cop en el drac, el cavaller Jordi va sentir: "Ah! Atura't!" I com que no va veure ningú, va continuar: "Ah! Atura't!" Una altra vegada. Però bé, a veure, qui és que diu atura't? I sabeu a qui va veure? Va veure a la princesa Margalida, que havia estat amagada tot aquest temps. "Majestat! Cavaller Jordi, aixeca't i deixa lliure aquest drac. Anem en el castell una altra vegada. Sí, però abans vull fer una cosa." El cavaller Jordi va anar allà on el drac havia vessat sang i d'allà hi va treure la rosa més preciosa, bonica i olorosa que s'havia vist mai. I li va regalar a la princesa com a senyal d'amor i fidelitat. I la princesa, volent-li tornar al regal, li va regalar un llibre en ses pàgines en blanc per poder escriure totes les aventures del cavaller Jordi de Capadòcia. I així va ser com va néixer la història del dia de Sant Jordi, la història del llibre, on es regalen roses i llibres, llibres i roses. I ja ho sabeu, nins i nines, si algú vos regala un llibre o una rosa, vos heu de sentir molt afortunats, perquè un llibre sempre és una fantàstica i divertida, increïble i genial aventura que podeu viure. Sempre que pugueu, llegiu contes i llibres. Ho fareu? Sí? Que bé! Genial! M'encanta! El cavaller i la princesa varen arribar al castell. El rei, en veure la seva filla, la princesa Margalida, la va agafar i li va donar besades, aferrades i estava tot ple de felicitat. Així que es va dirigir al seu regne, a tots els seus habitants, i va decretar una festa que encara es recorda avui en dia, aquella festa. I quan es va girar, va veure que el cavaller i la princesa estaven fent-se besadetes. Sí, així que no s'ho va pensar i va dir: "Celebrarem ses noces de la bella i eixerida princesa Margalida i el valent cavaller Jordi de Capadòcia. No se'n parli més!" Així que van celebrar noces, festes i molta felicitat. I ara, nins i nines, adults i adultes, animals i animales, hem arribat a la fi del conte. Oh! Però encara en queda una cosa per dir, i és que conte contat, conte acabat. Picau les mans si vos ha agradat.